Julien Cotteró, un espectacle que en definitiva és deliciós, perquè tècnicament és molt bo, perquè admet molts registres, petits i grans s'ho passen molt bé, i en tot cas és un indicador que aquest festival està en la seva 9a edició, a punt de fer una dècada. Això vol dir que a poc s'ha afiançat com un dels referents, a més en Setmana Santa, que jo crec que té un punt insolent, que ens va molt bé perquè la cultura de veritat ens serveixi per fer ciutadans més lliures, més inquiets i amb ganes de rebre estímuls. L'enhorabona. C'était très beau. Lui, il est super. Il est même beau. Il est très très beau aussi. On a beaucoup ri. Il vit son spectacle, mais avec le public. Ça, c'est bien. Il est chouette. Je viendrai le voir. Diria que és una bèstia de l'escenari, aquest home, Sí, m'ha encantat, impressionant, Molt. A mi m'ha agradat bastant l'espectacle perquè feia molt de riure i he trobat molt interessant que fes ell els sorolls i tot això, també perquè han tret gent del públic i m'hagués agradat que em traïssin a mi, però és que està una mica enrere i no sé. Després d'actuar, després de treballar, m'agrada veure com treballen els altres també, i realment m'ha deixat acomplexat aquest paio. És boníssim, és tècnica total i fa el que vol i quasi pot filosofar sense parlar. És realment increïble.